Va. I ara sí, jo crec que a les 5 i 7 minuts és moment d'anar a veure si tenim el cotxe net com una patent. Un cotxe que estem rentant avui sense aigua. Sense aigua, la novetat, que es renta el cotxe sense aigua. Home, Eloi, treballant, tu. Sí, senyor. Sí, senyor, se'ns ha girat feina. Si jo et dic que et rentem aquest cotxe sense gastar una gota d'aigua en 40 minuts, et rentem aquest cotxe sense gastar una gota d'aigua en 40 minuts. Mira, tot bé. Recordeu com estava, la Cristina i jo havia posat última hora, Albert, aquí el teniu, ben net, fixeu-vos. Ni una gota de fang, ni una gota de fang. Enlloc, enlloc, amb aquest producte, amb una banda el producte, gamús a l'altra banda, col·locar producte, si hem dit 40 minuts, hem vingut als 37 i ens queda una roda per netejar, oi? Molt bé. Això va així, que és aquesta roda d'aquí. És l'única part del cotxe que no hem tingut